Quina quantitat de coses per fer polseres, fer collarets, decorar-ho tot. No sé tot el cabell, tampoc. Crec que qui s'ho passa més bé amb les manualitats és la Juliana. Mira la Sara. Què et sembla? Realment portes un look de bastant interessant. Pots? Ui, què t'agrada més, si la tele, la ràdio o internet? La ràdio. La ràdio és la meva cosa preferida perquè fa tant de temps ja que hi treballo. Mira, fa els anys que té l'Adrià que hi treballo. 5 anys. Sí. Llavors, realment, m'estimo molt els meus companys i són com la meva família. Li agrada la ràdio perquè és treballar parlant, que és el que fa més bé la Juliana. Això és el que jo sento quan em parles.